bachata? ¿Cuándo escuchó bachata? 3 horas. Yo recordo un año. I cadascú balla amb qui sigui, no? Exacte. No cal que sigui la parella. Ai, rondo. Ai, rondo. Sí. Perquè vosaltres no sou parella, la teva parella està endavant. La parella està allà ballant. Sí, sí. I la teva estava per aquí darrere. Que no vol sortir, no vol sortir. No, vam començar nosaltres dues i el vam enganxar per avui. Només per avui. Només per avui. Va avisar fa 2 setmanes. Ah, a veure, podríem ir. Va, aquí va, vinga, anem. 2 setmanes i en aquestes 2 setmanes hem tret 3 hores. A venir aquí a aprendre. I què trobeu en el ballar? Les connexions. Les connexions. I riure. I connexió també. Sí. Perquè al final, quan estigui més a prop de la persona... De has de connectar amb la persona per saber els passos. Exacte. Per has de picar-los, com a dir-ho. Passa. Sí? Passa. Molt. Passa, José de la Martins. Perquè si no... He ballat amb Martins. Ah, sí? Pesen. Pesen i t'explica per què. A mi em van gran. Home, però agafa el teu peu, no? No, o sigui, em van bé de volta, però de peu... Perquè no li balla dins. Ah, d'acord, d'acord. Llavors és un... Ei! Que però depèn de qui tinguis davant, va bé. Et salva el peu, et salva el peu. Sí, això és veritat. Jordi, Jordi! Em va trepitjar, no sé. I si trepitjar això, el peu no torna a viure, eh? I cada dia esteu a casa, cada setmana esteu aquí o què? No, és el primer. Com aquí és una vella. Socials, anem els dijous a Olesa. Olesa Montserrat. Sí. Bueno, un petitó, un bar... Però millor un bar que a fora o...? Bueno, és diferent. És diferent. Allà, les mascaretes i tot això, volien una mica. Però bueno. Us fan les mascaretes? A partir del dilluns, que no, eh? Ja. Però sí, el dilluns passant no. A més està el... controlador? Sí, sí, faig. Em mira això. Però que pots posar-se l'anar i ja està. Sí, però tu ferres. Se l'anar pel nas, coi? Hi ha molta gent. Disfruta del dia. Ja sé que el dia avui està nubulat, que sembla que vagi a ploure. Però disfruta del moment. Sempre. Que vagi molt bé, moltes gràcies.